volem ser una família hospitalària, que a mi m'agrada també el concepte aquest de família hospitalària, vol dir que no són ni els germans ni els professionals, que som un col·lectiu, una comunitat de gent que vol cuidar els altres. I cuidar en el sentit d'acollir, en el sentit de dignificar, en el sentit de tenir una mirada de molta dignitat i de molt acompanyament en aquests col·lectius vulnerables. Jo crec que hi ha com diverses capes de les actuacions. És a dir, jo puc fer amb un grup d'amics, amb una classe, amb una escola, una actuació puntual, fent un torneig de futbol, pàdel, bàsquet o un mullet per un món millor, que aquesta seria una actuació puntual que estic fent. Després, les actuacions poden anar avançant i aprofundint-se, que és dir, no, és que jo vaig a fer, em faig soci d'una entitat, jo participo en una entitat que vol treballar amb els immigrants, amb la gent gran, amb els nens malalts, i l'altra cosa és que jo em faig part de la meva vida d'això i per tant ja dic, soc conscient de la meva societat i en aquest àmbit concret jo soc corresponsable i participo activament en això. La solidaritat on va? Normalment va als projectes que fan els centres perquè creuen que són projectes estratègics que permeten cuidar millor la gent. Per tant, això vol dir projectes que permeten una gestió millor del temps de lleure, les vacances, que permeten treballar, desplaçaments per arribar a la feina, que permeten treball social, atendre millor no al malalt, sinó fins i tot a la família que té una persona ingressada i que necessita desplaçar-se, permeten atendre millor a la persona sense llar que està en un alberg i que necessita un habitatge digne i, per tant, oferim habitatges. Per tant, intentem que siguin programes no concertats amb la Seguretat Social, però que són, des del nostre punt de vista, prioritaris perquè el concepte de normalitzar i de dignificar aquests col·lectius.